Ballem tots junts, tots som immigrants, així la festa serà més gran. Recata i la cumbia de l'immigrant, que el ritme de la música em fa ser més tolerant. Ballem tots junts, tots som immigrants, i així la festa serà més gran. Aquesta és la cumbia de l'immigrant, que el ritme de la música em fa ser més tolerant. Abans nosaltres, tots els estudis ens obligaven i ens prohibien parlar el català a l'escola. En canvi, quan sortíem al pati o sortíem d'escola parlàvem en català, i ara és a l'inversa. Ara es parla el català, els ensenyen i poder els exigeixen inclús el català a les aules, i en canvi quan surten parlen en castellà. La gent de català mateix no parla català com a idioma natural o idioma internacional. Perquè si tu vols que jo parli català, tu primer parla català, després jo parla. Però si tu no parla, tu parla amb mi en castellà, tu vols que jo parli en català, no pot ser. Moltes vegades trobem el problema que quan viuen una persona d'origen que no són catalanes, et parlen directament en castellà. Directament per facilitar. La gent el fa de bona atenció, d'ajudar-te i que puguis comunicar-te. Però al mateix temps, s'agradeix això també, però al mateix temps una mica fan una barrera també a un altre idioma que tu podries fer més esforç per aprendre. Si tu parles amb algú que vius aquí, si tu parles amb ell, parla en català. Continua parlant en català. Ell va tenir la intenció per parlar en català. Però si tu parles en català, ell parla en castellà, tu canvies d'idioma per a ell. I què és el... Hem de mirar que la gent d'aquí canviï de xip i per comptes de parlar en castellà, quan es nota que una persona és castellana o és sud-americana o centroamericana o el que sigui, doncs automàticament salta el castellà. Això és el que hem d'evitar. És molt suau i la gent agrada molt, és molt bo. Hi ha molta gent que el compri. Sí. Hi ha alguna catalana també que he provat i tornar a comprar altra vegada més, perquè és molt bo. Sí. Perquè hi ha gent que veu està una mica estrany i tinc por que menja, però quan prova, tornar segur. Què has vingut a comprar tu? No, jo no he vingut a comprar, només he vingut a veure els amics. Que has fet molts amics aquí? Sí, conec molts guineans i com que jo soc del Marroc, doncs mira. Quan vas venir? Vaig vindre quan tenia 3 anys. Molt bé. Vivia a Tarragona i vaig vindre cap aquí. Com has aconseguit aprendre? Bueno, a més que tenia l'avantatge que era una escola que era l'única estrangera i tots em parlaven català, llavors aprens per força. El que passa que he vist que aquí a Igualada es parla més el castellà. Cada vegada que es veu un estranger se li respon en castellà i això és un impediment perquè aprengui català. Jo que ja em sento més d'aquí que d'allà. Ja no m'importa el que passa allà, el que més que m'importa és les coses que passin aquí, perquè jo soc d'aquí, jo soc aquí i els meus fills, jo tinc aquest cas, té un nen petit, jo per mi que és una persona catalana i ja està, perquè va néixer aquí. Jo vaig néixer al Marroc, sí, que soc d'origen marroquí, perquè vaig néixer allà. El meu fill no, el meu fill és català. Aprendre català és la millor manera d'adaptar-te a la teva nova societat. És obrir-te noves possibilitats de feina, de fer amics, de conèixer millor la llengua i cultura de la terra on ara vius. No és renunciar a res, és guanyar la llengua i la cultura del teu nou país. Que tu i els teus fills aprengueu català és la millor forma de fer-vos estimar i respectar, i la manera de ser un ciutadà català més. Va veure totes les festes, o una part de les festes que fan aquí a la Llacuna pel Correllengua, a veure, perquè tu també veguis les comparses i totes les coses típiques d'aquí al país. Això del Correllengua què és? El Correllengua precisament és per fomentar la llengua. He vist el Correfoc. El Correfoc és una cosa, és senzillament una festa on el que preval més és diables i comparses d'aquestes amb foc. I els castellers també. I els castellers no tenen res a veure amb el foc, però és una de les comparses, sí, i és molt típic d'aquí. Però el Correllengua és per fomentar el córrer la llengua, o sigui que realment fem un circuit on es parli la llengua, on es fomenti la llengua. Molt bé. Anem-hi, doncs?
mirada arrasada, una cara humillada, una cultura amagada, una terra ofegada. Una mirada arrasada, una cara humillada, una cultura amagada, una terra ofegada. Cada idioma és una manera de pensar i quan es perd un idioma es perd una manera de pensar. És la llengua d'aquí, és la cultura d'aquí i tots l'hem de mirar de fer viure o així, de reviure. Dona, no sé, una sensació que estàs fent una cosa per aquest país i és una cosa molt important. I jo crec que també caldria valorar també els immigrants, no només perquè estiguin aquí, també per donar a conèixer Catalunya fora. En jange catalan una moji. Ona catalan kara catalan sirenyan. Ina managira abatuye Catalunya nuko bakishimira kuvuga ururimi rwa Catalogne, porque Catalogne ifite ururimi kandi ururimi ntago ari ngombwa ko rutakara, ahubwo ni byiza ko rugira agaciro kandi bakarwishimira kubera ko icyo gihe ntabwo rutaye ahubwo ni ikindi kintu biyongeyeho. Catala niba yikoresha ntago izatakara nk'ururimi ahubwo bazagira amahirwe menshi. Nga catalan karango karan catalan ngo bedatal. Ñu jàng catalan dafa baax. سجل نفسك في برنامج las parillas lingüísticas من أجل تعلم اللغة الكتالانية وبالتالي تسهيل اندماجك في المجتمع الكتالاني.